Temporada apassionant la que s'està vivint el grup 27 de la quarta catalana. Aquest cap de setmana va finalitzar la primera volta en el que un terç dels equips que disputen la Lliga es jugaven a endur-se l'honorífic títol de campió d'hivern. Qui finalment ho va aconseguir va ser la Unió Esportiva Castellfollit, després de la victòria aconseguida al Camp de les Preses per 2-3, amb remuntada inclosa. Els castellfollitencs han completat una gran primera volta amb 10 victòries, 3 empats i només 3 derrotes. Nosaltres estem en una ratxa molt positiva, no? I la tenim que aprofitar. Una de les claus d'aquest bon moment és el gran estat de forma que presenta un dels seus davanters, Lluís Badosa, que dissabte va tornar a marcar i que és el màxim golejador de la Lliga amb 23 gols, destacat sobre el segon, que en porta 7 menys. Ell i el seu equip estan gaudint fins al moment d'una temporada rodona. Amb il·lusió, amb ganes de millorar, i la veritat és que no ens posem cap més objectiu que no sigui aquest, i sobretot disfrutar del futbol, que aquest any s'està donant que l'estem disfrutant sobretot en quant a resultats. Diumenge visitaran el Ripoll amb l'objectiu d'iniciar la segona volta igual de bé que han acabat la primera.